Hola, com has arribat tan lluny? Feia temps que no veia ningú per aquestes contrades. Ui, no saps pas on t'has ficat. Però, bueno, ja que hi som, benvingut a la Quinta Forca. Un lloc tan remot que ni Google Maps s'atreveix a donar-te indicacions. Perquè ja hi ha massa llocs que fan les coses bé. En Gravo, en Jan i el pobre convidat que si fos un electrodomèstic seria un microones, ràpid, calent i que fa soroll quan acaba. Es passaran una hora preguntant-se si realment algú arribarà al minut 60 del programa. Poseu-vos incòmodes perquè aquí comença la Quinta Forca. Jan! Gravo! Encara som vius, eh? Encara som vius, i el que no està viu és... Qui? El nostre jefe. L'Esteve, sí. Van matar el nostre jefe. Van matar el nostre jefe. Fa 2 setmanes ja que van matar el nostre jefe. Déu-n'hi-do. Va estar molt bé, però. Van ser uns últims moments bastant formidables. I saps que no es morirà tampoc? Qui? Maricel. És veritat, no es morirà Maricel gràcies al nou mecenes de... L'Antonio Díaz, soc el Mago Pop i avui faré desaparèixer la Maricel. meva virginitat. Ai, no. Avui faré desaparèixer 3.000 milions d'euros. Ostres. Sí, potser també es queda amb la Quinta Forca. No. Tanto, eh? Si teniu algun projecte que vagi molt bé, que poder vindrà l'Antonio Díaz de cop de talonari. Com es diu? Els petits mags, Sí. li tenen molta ràbia. Ah, sí? No sé per què, però tenen molta ràbia. Perquè es queda els trucs, perquè té calés, perquè qui paga, mana. Digo. Molt bé. Doncs res, s'està acabant l'any, 2025. Jo estic molt cansat. De l'any o de què? De la vida, però m'estimo la vida, Però necessito que vingui el Nadal per pensar que faré menys coses, però realment en faré més. Sí, però tot això sempre és mentida, perquè el Nadal sempre és l'època de l'any que més de cul vas pel món. És veritat, Sí. Però encara que no facis res, trobo. Si no fas res, per Nadal faràs alguna cosa. Bueno, però és que si no fas res al Nadal, després et sents malament, perquè dius, és que no estic fent res. És pressió social. Jo quan estic un dia sense fer res al Nadal dic, hosti, Jan, que ets burro. Totalment. Tu i jo fem coses per pressió social. Ja I ves. crec que el convidat d'avui també. Sí. Per tant, deixem-lo passar. El deixem passar? Sí, va, que entri. La Quinta Forca. Un programa que no val per res, com tot el que val la pena. Avui a la Quinta Forca ja en rebem una persona 360 que et pot fer una mica de tot. Atenció, el pots trobar fent teatre, el pots trobar a Pastorets, de Patge Reial, en un impro show, presentant la Quina Aliada, fent submarinisme o fins i tot fent-te un puzzle a Longi. Ah, sí? Sí. Fent-te'l, Fent-te'l, desfent-te'l i tornant-hi, mirant si hi ha totes les peces. Joder. Va néixer a Banyoles l'any 93 i és fill d'en Josep i la Dolors. Bof. I podem dir que avui arriba a l'estudi 3 de Ràdio Banyoles, la ràdio que et fa moure les boles, el gendre perfecte de les iaies de Banyoles. I és que el nostre convidat d'avui et fa riure encara que no vulguis. I és d'aquella gent que sempre val la pena tenir present si vols fer una cosa i et falta motivació. Gestiona també la Factoria d'Arts Escèniques de Banyoles, un motor de la comarca pel teatre i arts escèniques. I perquè el dia té 24 hores, perquè si no poder també tindria un programa a Ràdio Banyoles, si és que no l'ha tingut ja. Jan, avui rebem un dels nostres perquè arriba a l'estudi 3, just abans que el Nadal acabi amb tota la seva energia, en Genís Casals. Genís, espero que hagis menjat algun torró i algun galet, perquè avui no podràs escapar-te de la forca. Com estàs? Hòstia, quina pressió, no? Després d'una presentació d'aquestes. No, home, no. Bé, estic molt content. Deixa'm dir que continuo la meva maledicció de no hi ha maneres de que se'm convidi a un programa que gravi a l'estudi 1 de Ràdio Banyoles. No, i sé que vosaltres n'heu fet alguns allà, però no hi ha maneres. No passa res, estem tan a gust al 3, no passa res. A mi el 3 bon número. És el meu preferit. Jo vaig anar una vegada convidat a l'1. Quina sort que vas tenir, tio. Perquè és molt... Ara n'hi havia uns aquí. Sí, ara estaven fent coses a l'1. Pues, I si anem? Vale, fem una cosa. Això és un crossover important, Seguiu-nos cap a l'altre estudi. Deixa'm fer una petita puntualització. A veure. M'has dit que gestiono la factoria. Jo sóc el coordinador, el director, com vulguis, de l'aula de teatre. No gestiono l'equipament, perquè si no, quina feinada. Però si no estaries a l'Ajuntament? Sí, correcte. Seria l'Ingrid Calpes. I què, t'agradaria? Home, mira, ha de ser una feina guai. Sí, eh? Sí. Ui. Gestionar.
Sí, no sé si m'hi veig, No, bueno. Tampoc no en sé tant. Ella té molt bon criteri. Sí? Bueno. Amb Ingrid Calpe, molt bé. L'hauríem de portar. Mira. És que se l'entrevista poc, trobo. Sí? Sí? Tens Doncs- tota la raó del doncs món. mira, Ens l'apuntem. la matarem Ja aquí. pel 2026. Sí, perquè... El Per què vols 2025. dir que la matareu? No, De què va aquest Ah, no programa? saps de què va, Jo eh? no sé absolutament Bueno, res. doncs, Res. el millor que et pot Passa. passar. Ja t'ho trobaràs. Ja t'ho Així. trobaràs. Nosaltres ja descobriràs al llarg del programa que som els butxins. Hòstia, puta, perdó. Ha caigut, ha caigut. Ha caigut. Dic Tu estàs alguna bé? cosa, aviso que no m'esperin per sopar o...? Avisa que no t'esperin per Segurament. sopar, millor. Vale, Millor. d'acord. Com estàs? Tu estàs bé? Ah, això anava. Com De estàs? moment sí. De moment sí. Estàs viu? He arribat una mica nerviós i ho he estat més quan... Puc explicar interioritats? Sí. Quan he arribat aquí i he vist que hi havia sobre la taula de l'estudi un pot de vaselina. Mira'l. He pensat, Això és per- la nit igual es pot complicar una mica avui. Això és per en Jan. sé. És la meva crema de llavis i no diré quins llavis són. Està perfecte. Ai, molt bé. Perfecte, Molt bé. perfecte. Doncs Escolta, ja, vull una maquineta d'aquestes per anar per la vida, jo. Sí, Va superbé. Per quan et digui algú alguna cosa, Eh, li pots dir... I ja està, a la teva cara. Una mierda per a ti, clar que sí. Exclusiva. perfecte. Això és Això brutal. és No, perfecte. és fantàstic. Genís, doncs nosaltres t'hem volgut portar avui perquè abans que el Nadal et passi per sobre Sí, i ens passi per sobre tots. Qui T'atropelli. sap qui arribarà a gener. Exacte. Escolta, Sí. Qui l'ha vist, el gener? Saps com- Qui l'ha vist? Saps com els gossos... Bueno, ara em passaré. Està molt bé començar per aquí. Vinga, va. Saps allò que els gossos... O els gats... No, crec que són més els gats. Que quan va un cotxe i els enlluerna es queden com així. Els conills. Els conills es queden com així. Com, pues és Sí? una mica el Nadal i en Sí. Genís, que és com que sap que ve, sap Sí, que, sí. que l'aplastarà, però Exacte. Sí I queda, el Nadal és el sí queda. conill i en Genís és el cotxe. Sí, sí. I el Segurament, Nadal es queda així, en segurament. Genís diu, Quedo, hòstia. si els Pobre llums de Nadal. Nadal m'abdueixen i ja no sé. No, és una època... És la més intensa de l'any, amb diferència. Sí, des de fa uns anys, sí. Molt puta. Molt puta. Me puta que la garces. Doncs, Genís, ens has dit que havies vist algun programa. Sí. Volem que sàpigues que aquí a la Quinta Forca el que volem és fer-te passar uns bons moments abans Sí, no d'acabar. patiré. No, Abans no, d'acabar. no patiràs. És un programa massatge? Sí. Bien, És bien, tipus bien. massatge. Massatge. En final feliç. I Ah. llavors... Ara entenc la vaselina. Vale. Llavors la història està que, per saber una mica més de tu, però del Genís profund, Sí. tenim preparades unes preguntes per fer-te Ostres. del test del convidat. Sí, Vale, sí, sí, no sí. me les heu passat abans, eh? No, No, però és que... no. No, però és que no No, s'han de cosa que passar. me les he de saber. És impossible. No, sí. no, és impossible. En principi. Va, si no te la saps és que poder no anem bé. Igual no, No, soc no, jo. Genís, la primera pregunta és quina relació tens amb Banyoles? Sexual, no. No, hòstia, Banyoles és... Materra. Jo sóc molt de Banyoles. Sí. Sí, no ho sé, tinc una relació, és que no sé, de necessitat et diria. No m'he plantejat mai anar a viure fora. Ben fet. Famós. Tot i que Ep, estic visquent a Mata, però però bueno. el El lloguer és el lloguer. Les coses són coses que passen. No m'he plantejat mai anar a viure fora, però visc fora. Bueno, sí, Mata. He deixat anar una exclusiva, no? Molt bé. Bueno, Especulació, sí, sí, sí. no? Especulació què vol dir? Amb la vivenda, vull dir que hi ha molta Banyoles. Ah, sí, Home. però és que està molt difícil. Fons voltor. Fons voltor. Sí. Molt bé, Genís. Bueno, Corda Teatre va fer un espectacle d'això. Sí. Feia una crítica a Sí. l'habitatge, eh? Correcte. Molt encertat. Sí. Ara. I per això la gent se n'ha anat a Mata. Exacte, allà. Mata. Amb vistes a l'Ajuntament de Porqueres, que començo a ser una mica porqueria. Ai, Home. ai. No diré que em fa cosa, Però, però una mica. Totalment, és una persona de Porqueres un que diu que és porquerí, Ja, dir que ets porqueria és... perquè és porquerenc. És porquerenc? Bueno, És que fa poc banyolí. que he arribat, vale? D'acord. Jo no canviaria Banyoles per res del món. Bueno. Jo tampoc. Ara, ostres. Viva! Genís, Digues, va. pregunta molt important, que és com la única pregunta rànquing que tenim, que és quan tardes a fer la volta a l'estany? Caminant, corrent, a peu, en bici, en patinet, en vaselina? Mira, en els meus bons moments... 28? Oh! Atenció, 28 corrent. Corrent. Un moment, 28 vol dir que et poses... Espera. Ha dit en els seus temps. Sí. Bueno. En els temps actuals, Ara, això és l'important. jo no sé si l'acabo. és a dir... Ve el RAC. Ve el RAC a buscar-te Can Morgat. És a dir, jo aparco al 7, per dir alguna cosa, Vale.
i no acabo de tornar a arribar al 7. Bueno. Vull dir, és probable que em quedi pel bon estany i fent una altra cosa. Si fas una bola a l'estany. Sí, exacte. Molt bé. No sé, i caminant no sé què puc arribar a tardar. Què és tard de caminant a bon ritme? És que ara els últims cops he anat passejant. Una horeta caminant. Doncs això. Sí. Que teniu un rànquing històric. Sí. A veure, en 28 minuts és el primer. Home, doncs quedem-nos amb aquesta. Ja està. És que les estadístiques de fa 15 anys! No, sí, tu ets el primer, en Pau Pedrosa segon, l'Alba Fresneda tercera, i després ja ve en Marc Plana, l'Esteve Codony i l'Abdon amb una hora. Bueno, però aquests són caminant, clar. Sí, però l'Abdon... O poder era corrent, l'Abdon no va acabar de ser. L'Abdon jo crec que la fa amb 4 nens a sobre i 4 maletes, La fa 4 grapes. Pobrisso. Mentre toca el trombó, sí. Clar. Sí, i fa un medley de rock espanyol de los 2000. Genís, com es deia la teva primera mascota? Titi. Me preguntó. Sí, Titi me preguntó. Era un canari que va viure... No, canari no, periquito, perdona. Periquito, que va viure 12 anys, jo una bestiesa. 12 anys? 15, no sé, molts. Sí, que et va preguntar coses. Va néixer, va morir la setmana passada. Tampoc sé si en aquest període va ser reemplaçat, perquè s'entenguem. Perquè és fàcil. Saps en Titi? Vull saber la permanent. Sí, ara ha canviat de color. Jo tenia en Titi en Miqui. En Miqui era de color... Era pericú, de l'Espanyol. Era blau i blanc. I en Titi era... Del Barça. No. Barça! Era com verd i una mica groc. I en Titi va morir. El Celsià. Sí. I en qui he dit que va morir? I en Miqui, en Titi. No, Miqui va morir. Miqui va morir perquè era de l'Espanyol. No, que normal, ser de l'Espanyol. I l'altre va viure molts anys, tio. Molt bé. Ostres, que fort. Grande Titi. Genís, pregunta complicada, pregunta que la gent s'encalla molt, que la guarda pel final del programa. Vaig a respondre-la hiperràpid, vale? Quin és el teu talent inútil més espectacular? Perdre el temps. Soc un puto rei de perdre el temps, perquè en tinc molt poc. Ostres. I llavors si perds el que tens... molt bé com... com no fer res. M'agrada aquesta gent que teniu aquí de públic, hòstia. Sí. Heu agafat el millor de cada casa. Està a redacció. Sí. Hòstia, sí, no ho sé. Bueno, no ho sé. He de pensar una mica més o us serveix? No, està fantàstic. Com ho porteu vosaltres, perdre el temps? Bé, jo ho porto massa bé perquè m'agradaria. Sí, Però és un art. És que, a veure... Ja ho deia Rajoy, no hacer nada ja és hacer algo, i de vegades és necessari, tio. Els catalanes. Parar. Ara faré d'avi de 40 anys. No, 40, que he dit, 80. Home. Però ara jo crec que la gent no sap perdre el temps. Ara. No, això és culpa de què? Del TikTok. Ara, dels mobris. Del scroll infinit. Tot el dia allà. A l'Instagram, al Reel. Quedarà el cap quadrat. No, el quadrat ja et dic jo que no. A quina cançó et sap greu admetre que li tens devoció? Ai. Devoció. Ai. O artista. Ostres. O si et costa molt, la podem canviar. I et podem preguntar, quin ha sigut el teu top 1 cançons de Spotify 2025? Rap! Hòstia, mireu que és grasses. Sí? Ostres. I de cop, sorprenentment, la número 1, la més escoltada és la sintonia de ¿Quién quiere ser millonario? De veritat. I jo crec que és perquè durant el gener de l'any passat i el febrer, no sé què, la fèiem servir molt per unes coses que vam estar muntant. És que, clar, el meu Spotify, o sigui, és Can Pixa, de bandes sonores, de músiques de presentacions, d'entrada, no sé què, de músiques de concurs, i de part les que escolto jo després també, vull dir, és Can Pixa. O sigui, quan poses el DJ sona Superestrella, més Quien quiere ser millonario, més La gent que estimo, més... El precio justo. És tan mejunge el seu Spotify que quan posa el DJ li surt un programa d'Artatat. Edat, 140 anys. Pregunta'm l'edat. Ui. 76 anys. Oh, escolta! Que bé. Doncs et conserves molt bé. Sí, gràcies. No se't noten. No, a vosaltres, per curiositat, perquè no sé si sóc una raresa o... Mira, a mi no sé per què em van sortir 19. Hòstia puta. Aquesta és aquesta. Exclusiva. Això vol dir que tens el gust musical que vol l'indústria que tinguis. Per tant... No, però en la meva defensa diré que no ho entenc. No ho entenc. Jo no ho entenc. I tu? 40. Bueno. 40, hòstia puta, tio. Bueno, jo he de dir que, clar, totes aquestes bandes sonores així és que no em fan justícia perquè és per feina. Clar. Sí. Jo en la meva defensa diré que escolto Titó amb el meu nebot. Ostres. Llavors això deu fer baixar la mitjana. Aquí baixa molt la mitjana. Estava buscant, però ja no ho trobaré pas. Bueno. Home, ara nosaltres per la Guina també estem... Estem... Per la poca gent que ens escolti, si és que ens escolta, estem baixant
Estem la baixant? mitjana d'edat. Estem pujant la Estem Estem pujant la mitjana Ah, d'edat. perquè us aneu Sí. a èpoques pretèrites. Sí. Anem a èpoques. Ai, que has dit Duques Grasses. Tens entrades, tu, pel concert de Duques Grasses? Sí? Sí, Molt quin bé. dia? El 9 no vaig ser dels afortunats de l'últim. Quin és nou- l'últim? El 9 és el abans. penúltim. No, jo tinc... Que va ser trist perquè vam intentar-ho el 10 i no ens en vam sortir, després vam dir, no passa res, anem a pensar amb el cap. Clar, el 10 és especial perquè és l'últim, però el 9 serà la primera vegada que actuen a l'Estadi Olímpic. Clar. Per tant, veurem com els hi brillen els ulls de l'emoció. Clar, i llavors n'han I fet llavors 10. van obrir el 4 i el 5. Ostres. Molt bé, i després Per tant, rebenquen... ara és el que està al mig que no val res. Sí. Exacte, Però bueno. ara és la penúltima funció. Bueno, i després també toquen el Cabra Rock, no? Es veu? Però això és abans. abans. Ah, no estic molt posat, perdó. No passa res. Jo l'únic que sé és que el Mago Pop té molts diners. Hòstia, el Mago Pop, I avui m'estava Flipes, escoltant la roda de premsa aquesta que ha fet. És totxo, Ostres. Farà estadis, Que sí, que sí. Vull dir que farà trucs de màgia al Bernabéu, al Camp I Nou. què farà sortir? Jo vaig anar fa Un conill poc. molt gros. El meu pare deia sí. que faria sortir Mutante. en Messi. Home, sí, Mira. això seria... Això Home. seria un gran truc, Al Bernabéu, Sí. Sí, seria... Lo millor de la roda de premsa és quan ha pujat en la porta. Perquè ha dit... Sempre combinen amb tot, amb el port. És com el negre, tio. El color, No, bueno, Ai. Deixem-ho aquí. Encara no hem obert el meló del Museu d'Arder. No. Ostres, ui! I què anava a dir? Me'l conec bé. Això, que fa molt de riure perquè l'Antonio Díaz, a.k.a. el Mago Pop, diu no, és que el primer estadi que faré serà el Bernabéu. I just puja Joan Laporta a Sí, en plan acting. i fa... Antonio! Ja, ho hem d'arreglar, això. Ja verem, Força! Sí. De cop un espontani sortit del bar esport. És que és un hooligan. És un hooligan. És I a un més, bé. de vegades s'oblida que és president. Sí, no. O que el graven. Sí. O sigui, s'oblida de tot. A mi m'encanta. S'oblida Teniu de el tot. pelús del Cat Culer? No he tingut la No. sort, tampoc. No. Tu sí? No. Doncs estaria molt bé. Home, El posarem aquí. El podríem posar aquí. Jo crec que des de Ràdio Banyola se'ns podria fer aquest petit Sí. obsequi. Sí. A la panera, ara que ens per anem poder a entrar aquí gaudir. dintre. Sí? Jo crec que ara mateix hi ha bruixes i xamans madridistes que el faran servir per fer vudú. Sí, 100%. Bueno, que li diguin en Xavi Alonso. Ara. Ens Va, ens estem anant. Tirem. La meva pregunta preferida. On et Sí. vas fer el teu primer petó? Mira, va ser a casa d'un meu amic. Ha costat una mica el micro? Va ser a casa d'un meu amic, perdona. No. Teníem, doncs, no, jo què sé, 14, és que no sé quants anys teníem, però ja havíem com articulat tot un plan perquè jo em quedés sol amb la noia, amb la Paula. Exclusiva! Literal. I festa, noi! I després tots se'n van anar i ens vam quedar, jo i ella, mirant La Matanza de Texas. Oh, bona pel·lícula. No la recordo. Love Actually, no. No, La Matanza de Texas. I allà va passar tot. I a més veia com els meus amics, hi havia les persianes baixades, És La Matanza de Texas. per als també. foradets estaven tots allà espiant. Aviam. Ja, Va però... ser Que bé. lamentable una mica. Que Sí. no. Bueno, però Però va una ser. experiència. La Matanza sí. de Texas us mirava a vosaltres. Correcte. Ostres. Ostres. Aquest el rotllo. Molt bé. Sí, perquè el primer petó és raríssim. Sí. Totes les primeres vegades són raríssimes. Sí. És com... Però bé, tinc bon record. Molt bé. Jo, per la primera vegada, Genís, et recomano... Una mica... Molt bé. Una mica de vaselina. Molt bé. Genís, com esternudes? Ostres, fort. Sí? Sense Sí. manies? Sí, perquè a més m'agrada la sensació plaent d'haver acabat un bon esternut. Per Sí. tant, l'apreto una mica més. Molt bé. Sí. Achim. Sí, no. Ah, Ah, bueno. Sí, gros, Ens encanta. Molt bé. Està guanyant el City, per cert. Ah. Ostres, Caram. que bé. Perfecte. Bueno, que bé. O sigui, no? a veure... Sí, però... Què volem, que es quedi o que no es quedi? No, jo vull que marxi al Madrid. No, vull dir en Xavi Ah. Alonso. Jo que sí, que sí. Que es quedi. Que ho fa molt bé. Sí, Clar. home. Xavi, quédate. Sí, Xavi, no, quédate, ho com els està hem fent molt tornat bé. ara. Bueno, va, perdó. Em, Soc destornada fort, sí. És que, a més, hi ha una hora del dia, després de dinar, normalment quan torno de la feina, i sempre passo per una carretera que el sol em ve de cares. Sí. I aquella hora del l'espa. migdia... No, al migdia. El sol em ve de cara... L'espa, dic. Ah, espa, no. Em pensava que deies al vespre, dic, no, t'estic dient després de dinar. I allà em venen molts estornuts, tio, i és tan plaent. Ara deixo-te el vidre que maco, bé. eh? Bueno, Que bé. normal. O sigui, si en Genís mai s'empotra amb el cotxe perquè... És perquè segurament estava estornudant. Molt bé. Quina calor que fan aquest Sí, estudi. és l'estudi L'estudi 3. 3 de Ràdio Banyoles. La ràdio que et fa moure
Les boles. Molt bé. Cada programa té com el seu eslògan escatològic, eh? Ah, sí? Sí, els de la trola tenen el que et posa no sé què a la titola, i vinga, tots anàvem regalant. sí. És que són molt així. Sí, amb Banyoles. Qui o què enviaries tu a la Quinta Forca? Genís Casals. Ostres putes. Persones, coses que et facin ràbia. Animals. Jo què sé. Home, persones. Morts. Jo enviaria més d'un polític. Sí, eh? Sí. Vols dir D'aquests, noms? O no perquè ens escolten? No crec que ens escoltin. L'únic que ens escolta és Gabriel Rufián, que si ens escoltes... Gabriel. Gabriel Rufián. Gabriel. És de No, Eslovàquia. però tot el que està com molt a la dreta i a l'extrema dreta per mi es pot posar tot en un paquetet i enviar-lo molt lluny. Molt bé. Que bé. Doncs au. Cap a la Quinta Forca. Cap a la Cap aquí, el rebem tots. Sí. Una entrevista amb el senyor Pascal seria molt divertit, eh? Home! La mare de Déu. La mare de Déu. Genís, què és el més absurd que has discutit mai amb algú? Sobre el color d'un armari. Per què? Sisplau. Quan érem més petits i vivíem tots junts a casa, la meva germana a la seva habitació té un armari que és com de color blau. Jo li deia que era blau i ella em deia que era... No, jo li deia que era com lilós i ella em deia que era blau. I vam discutir molt fort sobre això, posicionant la família, la meva mare del costat de la Neus i no sé què, i el meu avi, que sempre em donava la raó, doncs ell més, no, home, no, que el nen ho veu bé, és com lilós, això, no sé què. Bueno, una discussió molt forta i molt absurda, que la recordo molt llarga, a més. I al cap d'uns anys, en una revisió periòdica de la feina mèdica, em van dir que tenia una alteració cromàtica. No! Al principi em van dir daltonisme i vaig dir, hòstia. Després, al llarg dels anys, m'ho van anar corregint, em van dir alteració cromàtica, no sé, i aquest any passat em van dir, no tens res. I dic, bueno, dubto que es curin aquestes coses, però, mira, t'ha arribat. es veu que ja no. Per tant, estava arribant el cromosoma. Vol dir que l'armari era blavós. És probable. Bueno. Sí. Jo li vull donar records a aquell cromosoma que estava encara arribant. Estava de festa. S'ha desencallat ara, un fort aplaudiment. Ja arriba. Pregunta del convidat, que vol dir que l'Esteve Codony, que era el convidat passat, em va respondre una i te'n va fer una tu, i ara tu hauràs de... Però ell no sabia qui seria el següent convidat. No, correcte. Per tant, et va fer la pregunta i tu després n'hauràs de fer una al següent convidat. Vale. La pregunta és, si ara mateix, haguessis de fer un programa a Ràdio Banyoles, com es diria? Jo recuperaria el No ens escolta ningú, que era un programa que havíem fet amb en Carles Casart i en Jordi Sobirà. És veritat que tenia un programa. És que ho estàvem discutint si el tenies o no el tenies. I jo dic, en Genís... Bueno, hem estat en col·laboració en alguns, però sí... No ens escolta ningú. El vam disfrutar, sí. Sí, era guai. Us escoltava algú? Jo crec que no. No. Per això d'aquí li anava el nom. Clar. Que bé. És que l'Esteve ens va dir que tampoc no saben si escolta gent o no escolta gent. No tenen estadístiques, la seva única referència és el concurs que fan en directe el programa de la sardana del Foment. Només escoltar, perdona. No, és que tenen cap a 14 concursants a vegades, Imagina't. Pues que 14 concursants són 14 persones que han decidit participar, però és que les que no participen estan allà. Però jo crec que participo un 10% molt alt, Sí. En canvi, et diré, la ràdio no sé si l'escolten molt o no, però el perfil d'Instagram de Ràdio Banyoles amb les notícies que pengen cada dilluns, això ho mira tot Banyoles. Saps què falta a Ràdio Banyoles, trobo? Un Javi Hoyos. Oh! Podria ser en Genís Casals. Sí. Podria ser tu. Ja m'agrada el xismorreu una mica. Bueno, hola, sóc en Genís, segueix-me per més marroneig. Marroneig. Sembla que m'hagi cagat a sobre una mica, no? Sí. Vas marroneig, això li diuen els nens de la guarderia, vas marroneig. Molt bé. El primer no era efecte, el primer era en Jan, eh? Sí. Hòstia, molt bé, doncs estava més aconseguit, quasi. Home. Doncs, Genís, quina pregunta li fas al següent convidat? Ostres, i tu he de dir ara, eh? Pots pensar durant el programa, això. Ai, deixa'm-la pensar una mica. Intentaré... Molt bé, doncs ara que ja sabem una mica més d'en Genís, anem a passar a la notícia, a la millor notícia que sentiràs avui. Perquè no és la notícia del dia. No. És... la millor notícia d'avui. Vale. Estàs a punt? Sí. Vinga, va. Nostàlgia, Ja ves. La Quinta Forca. Quan la lògica falla, entrem nosaltres. La policia del Perú ha decidit que aquest Nadal el millor camuflatge contra el narcotràfic no era una armilla antibales, sinó un Grinch amb un martell. En una operació real, a Lima, un agent es va disfressar del famós personatge verd per rebentar la porta d'un pis utilitzat per una banda criminal dedicada al tràfic de cocaïna. Sí,
el lladre del Nadal ara treballa al bàndol de la llei. L'operació va tenir lloc al districte de Sant Martín de Porres. Que aquí, normal que hi hagi droga, Sant Martín de Porres. Normal. On la policia investigava un pis que funcionava com a microcentre de distribució. Quan van entrar, els agents van trobar diverses dosis de cocaïna i pasta bàsica de coca. Jo aquesta a Can Japet n'he vist. Sí, aquesta n'hi ha per fer coca. A més de balances de precisió, bosses de plàstic per preparar la droga i diners en efectiu. Hi havia farines, sí, però no era ben bé la del pessebre. Abans que ningú pensi que això és un tràiler de Netflix, no es tracta d'una unitat antinarcos nadalenca, sinó d'una estratègia puntual per aprofitar el clima festiu i no aixecar sospites. Segons la policia, la disfressa va permetre apropar-se a l'habitatge sense alertar els sospitosos fins l'últim moment. Tot i això, la intervenció ja ha passat a la història com una de les batudes més surrealistes associades al Nadal. Resultat final, diversos detinguts, droga confiscada i un missatge clar pels narcotraficants de Lima. Aquest any, el Grinch no va robar el Nadal, va robar la coca! Que bé, tenim imatges, això, en gravo... Tenim imatges sobreimpressionades en gravo del senyor en qüestió. Sembla fet per ChatGPT. Sí, i hi ha una mica també de vídeo per la gent que ens vegi a YouTube. Si no, la gent fidel que ens escolta a la ràdio és bàsicament el Grinch de Nadal vestit de Pare Noel amb una placa policial, home, més que res per identificar que no és un boig, sinó que és policia, i llavors, doncs, ell amb un mall rebentant la porta d'aquesta família. Sort que porta la placa, perquè és l'única cosa que et fixes. Sí. A mi m'encanta això d'aquí. Després hi ha un petit moment al final on podem veure els detinguts i en ell disfressats. Però els delinqüents a l'estat espanyol són molt més ordenats. Quan les imatges que ens arriben de la policia és com les armes amb les armes, els bitllets amb els bitllets, i cuita, aquests ho tenen tots. No, home, mira això, que poètic. Mira aquest plano. És preciós. Això és perfecte. Que te tingui un Grinch. Sí. Es ideal. ¿Dónde has dejado las armas? Con las armas. Claro. No, home? Claro. No. Vull dir, és que ¿dónde si no? ¿Dónde si no? Tu què tal amb la cocaïna, Genís? Quina relació tinc? Sí, amb els sotaneros, això? És aquesta la pregunta. Jo no n'he tingut mai de relació. No, jo no descarto res, soc una persona molt oberta, però a dia d'avui t'he de dir que no he tingut relació. Molt bé. En teniu? No. Però va en directe, també. Bueno, mira, de fet, do it yourself. Atenció. Home, si snifes molt fort la vaselina, igual també algo passa. Poder alguna cosa xucles. No sé si la policia d'aquí s'ha plantejat això de fer la cocaïna. De fer la cocaïna, de fer Grinch. Jo, però, els de Banyoles els vestiria de tions. Ara. Ja van de pals. A més ja es diuen los maderos, no? Una mica, doncs vinga, pues... També et dic, ara d'aquí res, de fet, crec que aquest cap de setmana, que serà el cap de setmana passat. Estem en el futur? Sí. Quin dia som? Dimarts. Quin dia? Número? 15. Dimarts 15? Existeix el dimarts 15? A veure, què estic fent jo? Ara no ho sé. Quins nervis. Dimarts 16. Dimarts 16. Jo estic assajant. Tinc bolo! A on? A Osona. Ostres. No sé, Osona? Consorci d'Acció Social d'Osona. Ostres, d'Acció Social que segurament van disfressats per... De tions. De tions. Que fuerte. Molt bé. De l'impro, Sí. Poc se'n parla del negoci de l'impro, Obert aquí una escletxa. Home, podria ser bastant el negoci del Mago Pop. No, vull dir que això que envies la notícia d'avui podria ser bastant una improvisació del grup d'en Genís. Sí. Home, i tant. Sí, que passen coses molt randoms, no? De fet, potser ja l'han fet. Sí. Que detinguem el Grinch. No, han fet coses amb el Pare Noel. Us ha passat mai de fer alguna cosa que després hagi sigut veritat? I que heu dit, hòstia, però això no ho vam fer? Hòstia, aquest efecte Simpsons de preveure el futur no ens ha passat encara. Bueno, ja vindrà. Ja vindrà. Però teniu comptabilitzat quants bolos heu fet de l'Impro Show? Sí, estem ja 112 o 115. Sí, què dius? I aquest 2026, hòstia puta, la cosa no para. No sé, ja... A veure, també és veritat, està de moda, llavors estem aprofitant aquesta cresta de la ola. Però està de moda. Qui l'ha posat de moda? Ara. La gent del gremi l'ha posat de moda. Uns visionaris aquí. Ara. Jo en feia, Jo abans de que diguin que vaig a la moda, no ens hem inventat res, però perquè ja fa 20 anys que estan fent Impro a Barcelona. I on va ser el primer? A l'aula de teatre. No, no ho sé. Primer va ser el segon, perdó, el segon. És que clar, el primer... On va ser el segon? O sigui, el projecte de res... Genís, on va ser el segon? Come on. Ara!
El primer nostre va ser la Rumbera, però. Ostres, Això, veritat. això. Sí. Per el Per l'EvoML. Ostres, Sí. la Quan Rumbera. encara programaven arts escèniques en general, i no només música. Oi. Sí, és una crítica. Jo vaig anar a la Rumbera a tocar amb el meu grup de jazz i ens van dir que havíem de parar perquè els de la cuina no es podien comunicar entre ells de lo fort que tocàvem. Va, en sèrio? Què ha passat amb les Per un pizzas de la dia. Rumbera? Ara perdoneu que Què vols obri dir, aquest meló. Trobo que hi va haver, vam tenir molt... Bueno, després parlem de primes, però van tenir molt el seu prime. I ara no sé ningú que vagi a la Rumbera. No? Quin és el vostre top 3 de pizzas a Jo, Banyoles? la pizzas meva, a Banyoles. jo la meva... És que vam fer amb l'Abdon un viatge a Una Barcelona, cata. i jo i ell, Sí. 1 hora i mitja amb l'Abdon, i vam decidir fer una tier list Sí. amb, De però en plan, pizzeries. amb, o sigui, diferents característiques, vale. puntuacions, una taula i, Mhm. i bueno, la vam fer. Hòstia, i no us vau matar, eh? Vull No, no, dir, no, no. Miràveu la carretera L'Abdon igual? mirava la carretera i jo Vale, estava... vale. Estornudant. Em dóna estornudant. Total, que el que ens va sortir el topo, amb bastanta diferència, Ja, a nivell sí, coincidim. qualitat-preu, menjar, D'on? com es diu? Lloc? Rapidesa, comença per la tatinada. La tatinada. La tatinada, eh? Sí. Va sortir Sí. top 1 indiscutible. Jo crec que és el meu top 2, doncs. Jo Jo crec que el meu top, potser també. top 1 és en Don Camilo. El meu també, eh? Sí, sí, sí. sí, Jo, sí. però és que jo ja hi anava... No sé si us en recordeu. Don Camilo, sabeu com va néixer? No. Com? Era raríssim. Visualitzeu l'Intermarché? Hòstia, Era l'Intermarché. el súper que hi havia on ara hi ha el Bon Preu. Vale. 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 Doncs a darrere És de que clar, tot... bon preu s'ho ha menjat tot, A també. darrere, Sí. a darrere de l'Intermarché van obrir com un quartet molt petit amb un toldo i una màquina de Coca-Coles al costat. De i així, coca! però era surrealista. Vale. Ho veus ara i no t'ho creus. Era com algo com molt... No sé. I allà hi havia en Don Camilo. I es deia... No es deia Don Camilo. No sé com va començar dient. Tenia un altre nom. Però té un Pizzeria. Aldo. Aldo. Pizzas Aldo. Aldo. L'Aldo. Aldo. Però té un sentit Don Camilo? O és Que simplement... Camilo fa italià i Ah, Don és el que és anava a com dir. important. No, però era un tio italià que havia vingut a Banyoles, eh? No, Ah, sí? no parlava ni català. Era el senyor Camilo. Sí, no sé si es deia Don així. Camilo. però Abans devia era dir Aldo, italià. poder. Sí, però es deia Aldo. Poder Que de bé. Aldo. I el té... O sigui, Semblava el un té... exmariner retirat, un tio fortíssim amb tatos. Del era Padrino, una- sí, del sí, Padrino. Sí, màfia. Màfia dura, eh? Màfia de que li ve un dia al Grinch i li confisca la coca, Sí, sí. I la pitjor pizzeria? Hòstia, No, això ara aquí no som. es pot dir, no? Ah, no es pot dir. sé, no. Jo he de trobar... Mira, de fet, mentre parleu aniré a buscar la taula aquesta De la tier list? i no ho revelarem, No ho revelarem. però podem... ens farem moltes mirades amb els Però micros tancats. n'hi ha una que sempre hi ha aquesta rumorologia de que també tenen molts animals per allà correguent Sí. i fa de mal fer una mica. Sí. A veure, digues un eufemisme. Eufemisme. Europe's living a celebration. Ah. Opa! Jo anava a dir sota nu profund. Sí. Això sí que és... Però creieu que és veritat? Bueno, hi ha gent que sí que diu que sí, Sí. però que connecta amb no Amb sé el pas què. monestir, tio. Sí. Com? Això no pot ser. Com? Poder connecta amb... Poder hi ha el negre d'avui. Hòstia santa, jo... Exclusiva. Hi ha anat mai algú? No ho sé, Cazadores de faria tesoros. molta gràcia anar-hi un dia. No sé, Home, jo fem crec un que- quarto milenio. O alguna sortida dels museus? Mm. No? Tu vas fer visites guiades Sí. així? Home, doncs... Encara no fa... Mira, ara us ensenyaré una foto d'aquest diumenge Clar, tu passat. fas de darder. No he trobat lo de les tier list, No passa però res. recordo molt que l'únic apartat que guanyava aquesta pizzeria era en l'apartat del preu. Ah. I a part És d'això, imbatible. era... Guaitol. Ets en Darder? Ara el sobreimpressionarem. És en Genís amb més barba, amb barret. A veure, em fas pensar en algú, que no és en Darder, perquè no el vaig Ai. conèixer, però... Sí, no ho sé. Hòstia, és que bo. Ai, sí que em fa pensar en algú. Amb qui em fa pensar? No ho sé. No ho sé. Em fa pensar en algú? Aquí tinc l'edat de Spotify. Sí, aquí tens l'edat de que veus algun Hola, natiu americà i hola, dius, Spotify." deixa'm Molt bé. posar-te coses a dintre perquè no... Com? Què has dit? No, res, és que ha quedat com en la penombra Sí? i no ho repetiré. Vale. Molt bé, perfecte. Molt bé. Racisme d'època? Superbé, Sí, segurament, Sí, una sí, mica de això ja ho tallarem. Molt bé, doncs res. Molt bé el Museu d'Arder. Molt bé el... Sí, molt bé. Molt bé el Museu... No? Bueno, Bueno, tu que ets en Darder... ara que estem al dia 15, aquest cap de setmana passat s'ha inaugurat l'arqueològic, eh? Ah! És Ah, veritat, sí. la mare que ens va parir. Ah. Ho porto veient a tot arreu. sí. I què tal, pinta bé?
Ja has anat, no? Oh, sí! I què tal? Molt bé. Sí? Ja la mandíbula? Sí? Sí. L'han instal·lat avui, que ha sortit pel Han fet una 3CAT i processó. tot. Han fet una processó. Què dius? Sí. No ho he vist jo, Amb això. manaies i tot, Sí. No, I clar. en Genís a davant, també, en bufant fort. Sí, amb una bandera. Sí, molt pendó. Hòstia, però no cal ni el megàfon, tio. Vine el pròxim dia. Clar, quan es falta Ja, el algú. megàfon humano. Jo crec que és la meva habilitat secreta és que sé fer molt bé d'alarma. Molt bé. Ara no ho faré, perquè tinc el coll. Tens el coll rostit. Tinc el coll Falta-t'hi rost. vaselina. Sí. Ja que ho dius. No, però sí, la mandíbula, que també es deia que era falsa la que han donat ara. Ah, i la bona se l'han quedat... És que la tenien, un moment, hi havia imatges... Saps on és la bona? La tenien al menjador de casa seva, al costat de la tele, una mica. Ostres. Era com una Això és com- família dels seus, no sé... Saps a Plats Bruts el capítol que es perd l'Emma i que tenen el braç aquell dissecat Ah, sobre sí. el mateix que els dius? Sí. No. Sí. Que bé. No sé, si algú ens ho desmenteix, que ho digui. Si, Banyoles, El sopars de si Nadal. ara et diuen que... Genís, ara et diuen que... Mira, Ui, com que has fet molt bé de darder, has fet molt bé de darder, diuen, ei, Genís, tenim a oferir una cosa que no podràs dir que no, perquè té un valor banyolí etern ui. Sí. i segurament econòmic, no ho sé, i entres com en una vitrina, doncs no sé què, et diuen, vale, això és per tu. Baixen la capa i trobes el negre de Banyoles. Què faries? Ah, que com que ho he fet també, me'l regalen. Ara et regalen el negre No ha de anat Banyoles. mai a Botswana, no, No, ha no. tornat mai, sempre ha estat aquí. Estava al te'l pots sòtano. quedar. I te'l donen. Què fas? No l'accepto. O sigui, només... Gràcies, Salvador por la campana! Jo els diria, vale, me'l quedo i de la mateixa manera que me'l quedo, el cedeixo a la ciutat i al Museu d'Arder, que el tornin a posar. Sí, que tornem a generar polèmica. Ara. Banyoles ha de tornar a sortir. Merder, Ara. Gràcies, home. Surt sí. poc, eh? Sí, Sí, Només últimament... surt no, només surt el temps. Sí, Cardis, Banyoles només surt el temps. Sempre hi ha una foto, eh? Sí, i Sempre. sempre, És que és sempre l'envia molt- a veure, la Sílvia... És molt maco, Oriols? l'estany. No, La bona, no, la bona. Un cara a cara. I la dolenta també podria venir aquí a la Quinta Forca. Un cara a cara. Sí. Però amb les dues Sílvies. Amb les dues. I que es passin els correus que li envien en una de l'altra. Ostres. Perquè jo crec que la Sílvia Oriols de Ripoll rep coses del 3CAT en plan, hola, vine a fer en Titó. I l'altra Sílvia Oriols d'aquí rep propaganda de... Sí. Ah, d'aquí deu ser aquest. Parla com si fos del medievo. Una mica. Sí? És molt bona. Jo de vegades... Bueno, Però li l'escolto, posen sisplau. unes músiques de fons de TikTok que fan Ai, molt sí. de riure. Sí, sí. A mi no pot ser que aquesta Catalunya quedi ofuscada per... I dius, Sí, "Hosti, sí. senyora, Vostès enraonen i dius... però Conjugant amb verbs que ni que existeixen. aquesta dona. Sí, Ni sí. existeixen. Bueno, segurament és d'un segle passat. Sí. Segurament. Sí, sí, sí. L'han deixat congelada. Sí, sí. Al Al segle passat... sòtano de la pizzeria. Sí. Al segle passat, segurament, hi ha Perú, on van fer una operació policial vestits del Grinch. Molt bé. I aprofito per tancar Molt la bé. notícia del dia. Molt bé. Has vist Jo, com... I jo no l'hagués tancat millor, Jo Jan. des d'aquí he sentit Ah. l'engranatge, eh? Crac. Sort que tenia una mica de vaselina Molt bé. perquè tot entrés millor. Molt bé, doncs Genís, anem a passar a la part final del programa. Ja? Que sí, oi? Però un moment, però si acabo de començar. Bueno, bé, Però és que el temps quan tu passes bé... Ara. passa Però un molt moment, ràpid. m'ho dius en sèrio? Sí, Que sí, que mira sí. quant de temps portem ja. Però què portem? 40 minuts Però ja? què dura el vostre programa? Una hora? Una hora. Home, no, que en duri 2, tu, però si que no Bueno. dona per res. Fem una cosa. Fem un volumen 2, per l'amor de Déu. Volumen 2. Volumen 2? Sí, Volumen 2, sí, home, sí. Amb la de coses que me queden per Clar. explicar. Va. Bueno, va, Però, bé. Genís, o sigui, tu saps que l'Hugo sempre es queda pel final. Sí. Si tu has passat bé ara tu passaràs millor. Ah, Sí, vale. perquè anem a passar a la secció, en Genís, i ara veuràs que aquí surt el marro. la Abans no veritat. ens en descuidem. Puc fer la pregunta ja? Sí. Ai, Va, sí. molt ràpid. No sé qui serà el següent, però és... Li vull preguntar, si haguessis d'escollir la banda sonora de la teva vida, quina seria? Ah, Ostres, que Molt bé. bona. molt bé. Que bona. Doncs amb aquestes paraules tan boniques anem a passar a la secció d'en Jan. Let's go. Som-hi. Yeah. Life is the only thing we need. Digue'm que és en Jan aquest que canta. La Quinta Ja. Forca, allà on Déu va perdre l'espardenyes. Prime. Genís. Impro show. Bueno, Genís, no saps pas on t'has ficat, perquè això és el Prime o no Prime. La millor secció de Ràdio Banyoles, la ràdio que et fa moure. Les boles.
and stove pot, start to bubble, see the suds. Mare de Déu, quin disfrutar, quin gaudir, perquè arriba l'hora del Prime. Every cold road, think he John Wayne. I la cacatua croa amb el Prime. O menjanís? No ho sabem. Ara ho sabrem. Fake now. You could crack the code. Bueno, Genís, benvingut al Prime o no Prime, la Moltes secció. gràcies. Ara fer un altre personatge, ara? Sí, el que vulguis. Ets un darrer, ja. Fes una cosa, Fes una mica de fes com a la competència, perquè ara et posarem entre l'espasa i la paret, i si estàs en un personatge pots dir el que vulguis, que no se't comptarà com a Genís. No se traurà del sou. La cosa és que tu saps què és el Prime? Sí. Doncs nosaltres ara et posarem unes situacions, unes persones, unes coses, Sí. i hauràs de dir si creus que estan en el seu prime, Vale. si el seu prime ja va passar, o si el seu prime ha de venir. És com el hipster, però Sí, amb música, sí, però amb... mira, correcte. molt bé, Mira, molt hòstia, bé, és molt bé. una manera d'explicar-ho. Sí. Però el prime és com la És vida. millor, és la vida, és la vida. Surfeando la bola. Per exemple, la primera, així és fàcil, d'entrada, pim-pam, Vinga. directe a la boca. Al teatre. Wow, man. Wow, man. Jo crec que el seu prime encara ha d'arribar. Vale, Sí, Sí. perquè... És més un crit d'esperança. Sí que un... sí, ha sonat a reclam, sí, eh? perquè espero que algun dia dels pressupostos de la Generalitat se li destini un 2 o un 3% a la cultura en I ara general, està, i oh. que hagi... No arriba el 2, Vale. i és com terrible. Sí. I jo què sé, que tot la cultura estigui com... Que la gent pugui viure bé de la cultura i sense haver de patir, que tot sigui, no sé, diu, molt més accessible, molt més guapo, que hi hagi molts més recursos. Jo confio en que arribarà. Hem viscut èpoques boníssimes, estem en un molt bon moment, però el prime del teatre català encara ha d'arribar. Ara, arribarà quan el Mago Pop estreni Maricel Maricel. al West End. A Iugoslàvia. Al West End. Maricel amb armilles de lentejueles, els pirates, ja veuràs. I es dirà Hombre. a Handla No teniu... en versió original. No ho heu pillat, hòstia, era molt bona aquesta. No pensava que no era racista. Saps, No. saps què? Avui, quan he sentit la notícia, he tingut la mateixa sensació que vaig tenir quan Disney va comprar Star Wars. Sí, Saps que és com de cop veus l'R2D2 amb orelles de Mickey Mouse? Doncs ara no sé què passarà. Jo Doncs pensar sí. que seran dignes i que seguiran amb la cosa. poder li dirà... Com es diu el prota? Seid. Sí. I la noia? Blanca. Li dirà en Seid a la Blanca. Blanca, abans de fer res no hem parlat. No tinc res aquí. No tinc res aquí. Però mira, i li treu, jo què sé, li treu una moneda de l'orella. Sí. Això no t'ho fa I alguna després persona. sonarà Coldplay. L'orella de- Perquè Mago Pop sempre sona Coldplay. El moment més íntim estarà amb el Fix You de fons. Sí. Segur. I de cop en Said li farà el truco aquell de les ombres, que el toca i no el toca. Bueno, apareixi i desapareixer un barco. És que això també... Per exemple. Li farà així, Feia aparèixer un helicòpter, per què no un barco? Exacte. es faran un petó i farà allò que fan de parar i fan. I traurà la llengua i tindrà... I tindrà totes les cartes. Vinga, va, que ens enrotllem. Perdó, ràpid. Jo crec que el prime del teatre, jo crec que ha de venir, em poso una mica en la posició d'en Genís, però me'n vaig una mica més a lo apocalíptic, perquè crec que arribarà un punt que l'audiovisual estarà tan corromput per les intel·ligències artificials que l'única manera de viure algú emocional fet per persona serà el teatre. Hòstia, Jo Jan. crec que és molt maco. És que l'altre tens dia tota la raó, no, és que l'altre tio. dia pensava, Sí, dic, és sí. que realment, si ja no... L'única manera de distingir què és real i què no és que t'ho facin a la cara, i Clar. això era el teatre. És que ho vaig pensar És que la gent tindrà necessitat de directe, de veure Sí, persones sí. humanes. Tot i així, a temporada alta ja fa 1 o 2 anys que van portar a la planeta un cíborg que feia teatre. Un tio que tu li veies la Uau. cara. Era una cara hiperrealista i el tio et feia un monòleg no sé què, però si després el miraves per darrere tot eren cables i... És que poc se'n parla i poc explorat està tot el tema holograma, esdeveniment en directe... Jo confiava a Saco amb la intel·ligència artificial i continuo confiant a Saco, crec que és el futur, no es poden posar portes al camp, no t'hi pots posar d'esquenes, però per primera vegada l'altre dia, quan vaig començar a veure Géminis 3, això que està preparant Google, que es veu que es menjarà amb patates ChatGPT i totes aquestes coses, un cert pànic et provoca, I Sí. crec que viurem una època de transició en què distingir la realitat de la ficció serà
tan difícil que és com una època perillosa. No. I la viurem, eh? Jo Sí. ja veig anuncis a la tele. Jo sé, Vueling ja fa tots els anuncis amb Mia i ho posen a sota. Hi ha hagut Movistar hi ha hagut també, molt de merder amb Coca-Cola. Pepsi i Coca-Cola perquè un n'ha fet amb Mia Sí. i l'altre no. I... No. O era... Bueno, no sé, algú Però n'ha a fet més, amb Mia jo també ho d'aquests trobo... abans. Bueno, ràpid i ja ens en anem. Oh my goodness. Jo crec que també és una mica descaro per part de l'empresa a nivell de que estàs... O sigui, estàs anant per la... Bueno, suposo que això és el capitalisme i sempre me'n vaig allà mateix perquè sóc un tio crític. Però... Sóc un tio crític i critico el capitalisme. Sí. Però hosti, crec que la IA també és un gran... O sigui, un gran retall econòmic a les grans empreses a l'hora de fer macroproduccions, perquè és molt més fàcil Sí, clar. contractar 30 euros al mes una IA que contractar un dissenyador, un director de fotografia, un auxiliar de cap... Saps? Després de la pandèmia no enteníem per què les grans tecnològiques feien acomiadaments de 5.000 persones de cop i ho vam entendre ràpid. Bastant Vam ràpid. entendre amb una hòstia. Sí. Bueno, ja hem explayat, Vinga, va. Ara Ara que anirem sigui una mica més més ràpid. Pa. L'aula de teatre està al seu prime? Mira, et diré que sí, va. Ole! Molt bé, eh? És que clar, jo sempre penso que ja m'arribaran anirà temps millor. millors. Sí. Però, hòstia, no sé, crec que estem en un molt Està bon molt moment bé. de màxim d'alumnes, ara amb la gestió també d'escenaris especials. Jo crec que estem molt Esteu bé. molt bé, jo també penso. Vols que digui la següent? Banyoles està al seu prime? Però jo... Ara Sí, vaig a ser digue-ho, crític, digue-ho, va, digue-ho. Banyoles digue-ho. ja ha viscut el seu prime. Correcte. La van fer aquesta pregunta i van dir el mateix. Tothom ha dit L'època el en què mateix. Banyoles era un centre cultural amb un piló de cines, teatres, que venia tot Déu aquí, era com parada obligatòria de De bandes, de de tothom. bandes. de bandes, de música, de tot. Sí, sí. Ja ha passat, això. Ojalà que no, però no sé, no ho veig tan, un futur tan esplendorós. Bueno, Ja. s'intentarà. Bueno, O ho intentaràs, no? el Museu Tarder està al seu... Intentarem tots. Ara. El Museu Tarder està al seu prime? Aquest sí que ha passat molt clarament. Des de que no hi ha el negre. Quan era- Em sap greu dir-ho. Quan era el Museu dels Horrors tenia aquella gràcia, la gent venia de fora. Ara jo... Bueno, és que tampoc no vull fer una crítica, però jo ara no entenc massa la museografia del Museu Darder. A dalt hi ha interpretació de l'estany, a baix als sòtanos hi ha quatre... Bueno, El les lleó peces- vergonyós ja també. Sí, les Hi ha un peces lleó, de la col·lecció Darder, al mig hi ha exposicions, vull dir, no sé què és. el És- Museu Darder. Hi hauria d'haver una exposició semipermanent d'en Xico Cabanyes. I presenten Sí. llibres també, saps? Vull dir, bueno. Bueno, Que bé. està bé. El tio està al seu prime? Mira, et diré que sí, el tio està al seu prime. Que bé. Crec que és una tradició que cau en gràcia, que la gent... I que durant... Hi va haver uns anys que es va fer virals Viggo Mortensen parlant del tio, en Jimmy Fallon Sí. també, la Rosalia em sembla que li Caca parlava del tio, tio. caca Sí. tio. Caca diuen. tio, caca tio, que és una cosa que hem de lluitar entre tots. El tio es diu tio. Tio, no es diu... Sí. Oh, No, És que fa molta no, ràbia. no, no, El cagatio, totalment. la gent de baix, Totalment. el cagatio. No, el cagatio és l'acció de fer-lo cagar, Ara. però el tio es diu tio. Ara. Jo, però és No. que hi ha molta gent que diu el cagatio. Sí. I és que cago el cagatio. ¿Quién lo descagatio deixarà? Molt bé. Sí, sí. Sí, l'Edu, Però escolta, això ens fa fora. Ara estava pensant que critiquem molt a la gent de fora i el que ens agrada que la gent de fora parli de Oh, nosaltres. ens encanta. No, sí, exacte. Però ens, m'encanta. ens encanta. Però que diguin- Tourists go home, però... Però, bien. però que diguin about tio, me. que no diguin cagatio. Ja, Que això diguin és tio. veritat. Això és veritat. Jan, pots veure una mica? Ja li pregunto jo. Camós està al seu prime? No. Camós encara ha de venir al seu prime. Oh my days. Exclusiva. Camós, pel número d'habitants que té i per les dimensions del poble, jo crec que és el poble del Pla de l'Estany que més coses es fan per joves i més bé es fan. Res més a dir. Tanquem aquí. Moltes Tanquem gràcies aquí. gent per escoltar-nos. Bueno, ha estat un plaer. Molt bé. I per Així això ho vam és, tio. penjar en Pau Pedrosa. Ara ho has dit. Així, sí. Molt bé. El molt bé. Botifall. No, el res, Botifall. de res. Pastorets de Banyoles, està al seu prime? Hòsties! Sí, sí. Jo crec que sí. Que bé. Sí, és a dir, a veure... Clar, jo tinc molt bon record de l'època on hi havia els grans i els històrics de cor de teatre. Mm-hmm. El meu pare. Correcte, exemple. sí senyor. Quan hi havia en Joan Solana, l'Enric Tobert, quan hi havia David Mercè, vull dir, jo Uf. recordo uns
Roger Coma fent de Lucifer... Bueno, no sé, tio, la Laura Pujolàs, l'Andrea Portella, no sé, hi va haver com unes fornades èpiques. Quant de prime, absolutament Sí, en una sola frase. Espectaculars. Hòstia. Però penso que s'està fent una renovació molt potent i que la gent jove del cor de teatre segurament a nivell vocal són més bons que els old school i que per tant jo hi veig un futur molt esplendorós. Que bé. Sí. Que bé, que ben estructurat. O sigui, el Prime pot tenir diversos Primes. Potser va ser el Prime d'aquella fornada, que es devia com decaure una mica, perquè devien d'esto, i el Prime pot tornar a pujar. I també és supersubjectiu. Sí. Veus com coincideix la caiguda amb la meva època, per tant, bueno... És No passa res, Genís. Escolta, el movie de films del Batxe, no? Ara, quan li direm que el matem en aquest programa? Ja. Longi està al seu prime? Longi està en un molt bon moment, sí, però és que també el seu prime encara ha d'arribar. Tu fas puzzles? Bueno, a veure, és que clar, Longi encara té unes dimensions que encara tots fem una mica... Bueno, no fem, però jo estic més amb comptabilitat i finances, estic amb màrqueting i estic amb desenvolupament de producte. Per tant, també com a creatiu a l'hora de desenvolupar jocs. Hi ha dies que s'han de testejar els jocs, s'han de provar, no sé què, estem allà. Anem a fer una partideta amb els peixets. Podríeu fer un joc que es digui el Prime o no Prime? Prime o no Prime? Mira, ja el publicarem a la Quinta Forca. Sí. Barraques de Banyoles està al seu Prime? Ara hem d'anar més com bateria. Banyoles, Barraques de Banyoles està al seu prime? És que és molt polèmic, això, tio. Jo crec que el seu prime m'ha passat. Vale, ja està. Quin aliada està al seu prime? Sí. El Roncola està al seu prime? Sí. Sempre. Sou de Roncola? Sí. Menys mal. És que jo ho dic... Jo em sento una mica sola, No. Perquè jo recordo... En Gravo estàvem discutint abans de fer el programa de si eres... Ell deia, no, és que té molta cara de Gin Lemon. I jo dic, no, és que va venir... Té mal interpretat. És que va venir a les barraques de Camós i em va demanar un Roncola. I li van servir un Roncola que era ron... Les barraques de Camós, hi havia la nostra i l'ambulància. El pitjor ron... Ja no li dic ni cola, que he begut la meva vida. Però va ser una gran nit i segurament en part per culpa teva. Segurament. Perfecte. El Caganer està al seu prime? El Caganet, que li diuen a Barcelona també. Sí. Sí, per què no? Cauen gràcia, són les coses que tenim com molt més nostrades. El Sutxar està al seu prime? Ha passat el prime. Home, és que ara ja costa 5 euros. O sigui, era... I quan comença a mamar, abuela, què és això? Que callis, tu. Què és aquesta merda? Te amo. M'estàs donant xoco crispies amb xocolata, ja està. El Nadal està al seu prime? Sí. I últim, i més important, Genís Casals està al seu puto prime? És tristíssim dir que ja ha passat. No, Genís. Per tant diríem que... Sí, a mi m'agrada molt una frase que fa servir Humberto sempre, que és, estoy en mi mejor momento. És igual l'any que li diguin. Doncs ja està. Sentir-te així és com... Però estàs al teu prime. Per tant, estàs al teu prime, Genís. Molt bé. Doncs, Genís, ens han comentat que ja és evident que tu per Nadal fas moltes coses. Sí. Llavors, també una mica l'objectiu d'aquest programa era poder-te donar la tranquil·litat de Nadal de no fer-les. Per tant, ara que estem arribant a la part final i que ja saps que acabarem amb la teva vida, podem dir que aquest any tindràs la tranquil·litat dels dies de Nadal de poder menjar els torrons amb calma. I res, això. Per tant, vaig avisant que jo la funció del 6 i del 28... Que si poden fer algú altre, en Sergi, un Puigmi, ja bé. Que quina aliada també, no sé. Quina aliada no arribem, tampoc? No, tampoc no arribem. Vull dir que si no, vull dir, jo què sé, que ja poden venir Camós el dia 6 de gener. Sí, bueno, si els de Camós ja que la feu el 6, si voleu també venir el 26. Clar, sí, vull dir que... Pim-pam, ja que hi som. Què són? 10 dies? Com t'hi poses a fer quines ja una i l'altra, tampoc és diferent. El 73. I el senglar i el gos. A mi m'agrada el Sant Silvestre, per la porta o per la finestra, és el meu preferit. Doncs, Genís, ara abans d'acabar del tot, tenim una gent especial del teu voltant que es vol despedir una mica de tu i que et vol dir un últim adeu abans que sigui massa tard. Llavors hem dit, o és ara o mai. Llavors anem a escoltar qui et vol dir coses. Genís, ostres, tu, quina llàstima
que et moris avui, perquè justament havíem aconseguit, després de molts mesos de treball, que arribessis puntual als bolos i als assajos. I ara ja era un absolut plaer treballar al teu costat. Pel grandíssim talent que tens, l'humor, i perquè, a més, m'acompanyava sempre a partir-nos els postres. Això vol dir que a partir d'ara m'hauré d'engolir els colants, les trufes i tots aquests magnífics aliments greixosos que només em portaran que malestar i diabetis per mi sola. Així és que res, et desitjo un bon traspàs. Segur que a l'altra banda trobaràs un espai perfecte on treure tot aquest talent i no en tinc cap dubte que ara els àngels i Déu, Jesús, Pare Nostre i Sant Pere tindran espectacle assegurat. Ara. Et trobarem a faltar. Bon traspàs. Bon traspàs, Com qui canvia de regidoria, bon traspàs. Sembla el nom d'una residència, també. O d'una funerària. O vell traspàs. Hòstia, la sensació és com molt rara, perquè de cop sembla que m'estigui morint de veritat. No. És que en Genís anirà amb Déu i li dirà: Déu, dona'm un lloc, un títol i un gènere. Exacte. I li farà un impro allà a davant. Sí, apunta aquí el paperet. Apunta el paperet. I fas clinc i canvio de gènere. Sí, exacte. Digue'm una frase, digue'm una frase. O treu-te el triangle i aparta't, no? Ja m'hi poso jo. Ara. Ostres, ja aquí som. Molt bé, Genís, doncs l'Anna, que trobarà a faltar per menjar-se els postres. Ai, ostres, tu. Jo també. És un bon motiu per reviure, eh? Ah? Sí, continuar fotent-me postres fins a... Soc molt de postres. Sí? Preferit? Ràpid? Postre preferit? Tots, és que m'és igual. Tria'n un. Gelats de Can Generet. Ja està. Ja ho ha dit. Ricota amb marmelada de figues. Festuc amb mascarpone. Completament increïble. Completament increïble. Anem a passar al segon àudio. A veure, Genís, una cosa, això no es fa, vale? Vull dir, no te'n pots anar així d'un dia per l'altre, perquè de cop a Banyoles, què? Ja no hi podrem fer res. Qui farà les impros? Qui farà les presentacions? Ara. Qui farà de showman a les quines? Qui portarà l'aula de teatre? Qui? No, són masses coses, o sigui, això ho has d'avisar amb temps perquè ens puguem organitzar, perquè, clar, hem de portar tot un exèrcit de persones, un autocar sencer, perquè et puguin substituir. Joder, amb tot el que fas. No! Un petó. Un petó muà, Un petó muà. Vaya una va parlar, també, També. Sí, no. Hòstia, tu. Bueno, sí, nois, no sé. Molt bé, l'Andrea. Sí, hòstia. Sí, mira, és que abans de venir aquí estava amb ella. Ah, sí? Amb ella i la Laura parlant de coses. Parlant de quan et morissis, a veure com ho arreglaríem, Com ho supliríem. Treballant al traspàs. El bon traspàs. El bon traspàs. És molt bon nom de programa. Molt bé. Bon traspàs. L'Andrea és un sol. És el sol. Sí, és increïble. És increïble. Genís, tenim un últim àudio. Ai, Déu meu. Bueno, Genís, doncs ja està. Tens aquí la teva vida. Ostres. Res, és ràpid, això, que a mi ja em van penjar. I fàcil, ràpid, indolor. Des del cel. I que, t'ho juro, és que de cop, mira, és que és el millor que et podia haver passat, perquè de cop ni una jornada faràs. Ara en fas 3, compactades en 24 hores un dia. Doncs no faràs ni una jornada. Ja està. És el millor que et podria haver passat, Genís. Mira. Estaràs tranquil. I a més, mira, també et diré una cosa, que de cop això del teatre banyolí i la quina liada i tot plegat necessita cares noves. I així dones relleu a altra gent, que molt parlava del relleu generacional aquí a Banyoles, però després ets el mateix fent tot. Doncs vinga, ja trobarem altres personatges per fer-ho tot. Bueno, i una altra cosa, fes-nos un àudio a la gent que estimes. Ara. Teu pare, la teva mare, a mi, o qui vulguis, i fes-nos un àudio d'aquests teus, que almenys així, una mica cada dia, fins d'aquí 20 anys, podrem anar escoltant la teva veu. Ostres. Maco? Pues apa, no sé, que vagi bé. Una mica... Soc quasi tant de postres com d'àudios, Ah, sí, Sí. Jo ja sé per què ho diu tot això, perquè ella és una showman de Quina liada en potència. Sí. De fet, ja ha començat a anar a comprovar quines i premis, no sé què. Aquí, d'aquí 4 dies, hi haurà una usurpació com una catalana. Doncs aquí... És més, potser és ella que està darrere de tot això. Ah! Alba Fresneda.
està aquí darrere. Ostres. Que surti l'Alba! T'imagines? No, però sí, l'Alba és... Tot terreno. És una energia amb potes. És com jo tampoc no sé com fa ella tot el que fa. És I que fer-ho bé, per la ella. Bueno, ara ja no. Ara està al cel i ara vaig amb ella. Posa't a respirar perquè... Genís, doncs ara sí que sí, hem arribat al final de tot. Nosaltres abans volem dir-te unes boniques paraules. Després ja no podré parlar més? Sí, no, et deixarem les teves últimes paraules, el teu últim minut de glòria, i després ja passem a la penjada. Estàs a punt? Vinga, som-hi. Música maestro. Música maestro, la posa ell mateix? I la poso... És que així em pujo l'autoestima. Canta'm alguna, Marc, m'agrada molt com cantes, tio. Genís... Posa el cap... No! Bueno. Avui en Genís passa per la forca. No pas per cap malifeta ni pecat. No, home, no. Sinó per haver dit sí, home, sí, quan li van proposar venir al programa, ben confiat. De Banyoles fins al moll de l'os. Fill de casa riallera i ben arrelat. Fa teatre, fa debato, fa impro. I si cal, et munta una quinaliada a un altre pavelló sense haver-ho planificat. Exacte, per les fugues d'Aigües Banyoles. Aquest és el Humble Banyoles. Quan no és el cor de la factoria, posant les arts escèniques en moviment, el tens sota l'aigua fent submarinisme, o perdut dins d'un puzzle, feliç i ben pacient. I et diuen que és el gendre perfecte de les iaies, que quan passa pel carrer benedicten amb devoció, perquè un noi així, tan espavilat i servicial, no se'n troben gaires, ni buscant-los amb precisió. Potser si el dia tingués més hores, ja tindria un programa seu a la ràdio, ves quin remei. Però com que el rellotge és tossut i s'entesta a marcar-ne 24, ens haurem de conformar que només brilli a l'escenari. De moment, esclar, ja ho veieu. I avui, nosaltres, abans que arribi el Nadal, abans que el Nadal li xucli l'última espurna, li preparem l'acord amb estima i bon humor, perquè per passar per la quinta forca és tradició santa, i en Genís, avui, n'és el convidat d'honor. Així que seu, respira i deixa't anar amb alegria, Genís, que per ara Nadal podràs menjar dels torrons tranquil. I quan arribis al cel, recorda explicar a Déu que si s'avorreix durant la sobretaula, tu li faràs un bon show amb estil. Genís Casals, el micro és tot teu. Amigues, amics, crec que aquest ha sigut el millor programa de ràdio en el que he estat mai. Ai. Ha estat un autèntic plaer. Seguirem batallant allà on sigui. I com que m'ha agradat molt aquesta màquina de sons de Marc, pitjaré un botó a l'atzar i això serà una mica el que definirà el programa d'avui. Puc pitjar el que vulgui? Sí, el que vulguis. A veure, un que s'entengui un moment. Segon, altra oportunitat. Ole tu. Moltíssimes gràcies. Ara sí que sí. Gràcies, Genís. Genís, moltíssimes gràcies per venir. A vosaltres, macos. Visca el teatre. Bueno, ja va pujant. Està pujant. Sí, no. Les coses tampoc són tan fàcils, No, a mi jo encara no m'acostumo, però bueno. No t'hi acostumes mai. Tires tu o tiro jo? Tiro jo i tu ja ves preparant, que avui tinc una mica de pressa i si poguéssim anar al Cullell ràpid a deixar-lo ja aniria bé. Vale, doncs... Després de l'altre dia amb l'Esteve ens vam encantar. Va, vinga, va. Tu manes. Genís, ve, punt. Vinga. Va, vinga. Per Catalunya! 2, 3. Dios! Mare de Déu. Ostres. Mare de Déu, boig! Ostres. Uf. Ha quedat... Ui, mira. Mira. Ara fa el... M'encanta quan fan això. Sí, fa allò aquest d'embato, Sí, Bueno, Jan... Mira, a mi em caia bé, en Genís. Sí, no, a mi també, N'hem perdut un de bo, N'hem perdut un de gran. N'hem perdut un de bons, no sé. No sé. A mi m'hagués agradat que tornés a Ràdio Banyoles. Sí. Què vols dir? Ràdio Banyoles? Quina ràdio? La ràdio que et fa moure les boles! És que, mare de Déu! Bueno, no estic ben mogudes ja les boles. Al Nadal me les deixo bastant mogudes. Jo les tinc bastant remenades últimament, perquè, mare de Déu, quantes coses! Sí, a partir del 7 de gener comença l'any. Sí, literal. Bueno, i el 7 de gener comença per seguir, saps? Sí, no. Tornar a començar aquesta roda. Però bueno, en Genís el 25 es queda. Es queda. Però bueno, Jan, ara sí que sí, un plaer, gravo. Fem programa abans d'acabar l'any. Ens en queda un, el dia 30 de desembre. Especial de Nadal, que ja... Bueno,
Ja veureu que... Tot està per fer i tot és possible. Tenim un programa preparadíssim. Preparadíssim. Ja el tenim a punt. Brutal. Sí, amb convidats de luxe. Sí. Una cosa és que molt no cal ni que ho diguis. Sí. Hem fet el programa més llarg de la història de... No, hi ha una mica de minutatge abans. Sí. És el que em dic sempre per anar a dormir tranquil. Bueno... No, calla! Té el micro apagat, no ha passat res. De vegades els morts, saps allò que triguen un rato a desaparèixer l'ànima? No. Bueno, ara sí que sí. Genís! Bueno, ha sortit l'ànima de cop! Jan, va, ens veiem. Molt bé, cuida't molt. Salut i bolets, adéu. Bueno, sembla que avui tampoc no han sobreviscut. Ai, aquests convidats. Ja està, Ja podeu marxar. Vull dir que ja s'ha acabat el programa. Que no hi ha més, vaja. Marxes? No, sembla que no. Queda't, doncs, perquè si t'esperes uns dies ens tornarem a trobar aquí mateix, a la Quinta Forca, un programa presentat per en Gravo i en Jan a Ràdio Banyoles, la ràdio que et fa moure les boles. Encara ets aquí? Doncs salut i bolets!